L'Espai d'Art Jove Bocanord és un dels projectes de l'Espai Jove Bocanord, que enfoca la seva programació, formació, difusió, al suport de la creació artística emergent i a l'àmbit expositiu, dirigit als més joves dins de les edats compreses entre 12 i 35 anys. Aquest espai d'exposicions vol promoure el treball dels i de les artistes més joves, servir com a plataforma de projecció i espai on es poden fer els primers passos en l'àmbit expositiu o de comissariat, com també portar a terme els primers projectes creatius més experimentals. Més enllà de la programació d'exposicions, busca oferir oportunitats de formació i reflexió, així com crear una xarxa de treball amb altres espais expositius del territori.